Doncs hem agafat un lleu tradicional menorquí, hem navegat cap a la cara nord del Cap de Creus i hem fet una passejada i llavors ens hem parat en una zona així més tranquil·leta i hem fet un tast de vins i formatges espectaculars. Doncs trobarà diverses coses. Primerament trobarà un paisatge brutal, amb una natura esplèndida, i per una altra part trobarà un bon rotllo, una proximitat, un tracte molt familiar, molt directe, molt proper, que és el que acaba d'enriquir tota aquesta experiència de navegació, de balls, de vins, un conjunt d'activitats molt xules i alternatives que podem oferir. Hem tastat 3 vins del celler d'Empordàlia, un blanc, un rosat i un negre, i la veritat que tots 3 molt bons, i uns formatges de proximitat, una mica de pica-pica, molt bona companyia, molt solet. Nosaltres, els Pirates del Cap de Creus, col·laborem amb Fem País perquè per nosaltres fer país és crear xarxa, crear sinergies també. Ens agrada el fet de poder col·laborar amb empreses que encaixen amb la nostra filosofia, una filosofia sostenible, conscient i responsable en tot el que ens rodeja. I al final aquesta xarxa, aquesta sinergia que creem entre tots nosaltres, aquesta connexió, és el que per nosaltres creiem que és fer país. M'ha agradat tot. Al final el Cap de Creus és espectacular, els vins són espectaculars i la companyia dels Pirates del Cap de Creus és immillorable.